Bueno, bona tarda. M'alegro que anem a temps, cosa que no sempre és habitual, en canvi hauria de ser-ho. Llavors, comencem amb la penúltima taula del Congrés i bueno, tinc el plaer d'introduir l'Anna García Altés, que està aquí a l'esquerra. L'Anna García Altés és, bueno, suposo que és coneguda per una part de vosaltres, és economista, ja economista de la salut, no? Perquè es dedica ja fa molt de temps en aquest camp. És una de les figures més destacades de l'AQUAS, de l'Agència de Qualitat en Salut de Catalunya, i concretament ella porta una àrea molt concreta com a responsable de l'Observatori de Salut, no? Sí. No sé si la dicció exacta que és exactament aquesta, de Catalunya, que té una sèrie de subproductes, no? Un dels quals, que és el producte estrella, diguem així, o un dels productes estrella, és la central de resultats. No sé si tothom m'ha sentit parlar de la central de resultats, segurament qui més ha tingut a veure amb gestió pues ho té molt per la mà. Ella ens explicarà què és, però bueno, és un instrument que per molt de nosaltres comença a ser molt conegut, és un instrument, diguéssim, de benchmarking, no? Catalunya té moltes dades i és una manera de fer-la servir per comparar, amb la idea que, no?, s'aprengui de les millors pràctiques i també de ser transparents i tornar potser als ciutadans, no?, una mica el resultat de quin és ara el funcionament sobretot assistencial i de gestió assistencial dels propis centres. Llavors, és un instrument molt bo i fa uns anys, no? Dos o tres o quatre potser, s'han introduït les dades també de la part sociosanitària. Hi ha quatre. Clar, quatre. Abans ja hi ha sectors que porten molt més recorreguts, no? Aguts, etc. Però ja en els últims anys realment, bueno, s'ha fet molt bona feina. Ell us explicarà d'acabar, us dirà segurament on podreu trobar els documents, i molts d'ells són molt interessants per, bueno, aprendre, no?, què podríem fer millor també en el nostre sector. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Gràcies per, bueno, per estar aquí. Bueno, jo primer de tot volia donar les gràcies tant al Marco Incitari com al doctor César Obiol, que són les persones que m'han convidat a estar aquí aquesta tarda aquí amb vosaltres, en nom de la Societat Catalana de Geriatria i Gerontologia. Dir-vos que formalment jo estic de baixa. Fa unes setmanes vaig tropeçar pel carrer, de la manera més tonta, tinc una fractura a l'ombro i, bueno, formalment estic de baixa, vull dir, no li digueu a ningú que he vingut perquè deu ser legal que estigui jo ara mateix aquí, però donat que m'havien convidat em sabia greu doncs declinar aquesta... Un doble agraïment. Declinar la invitació. Bé, doncs, jo us parlaré de central de resultats, que la gent que ja em comença a veure diu aquesta noia sempre parla del mateix. Una mica sí. I la veritat que amb ganes, no? Perquè aquest instrument s'està convertint en un instrument de referència i a més útil pels clínics, que és pel final pel que ho fem, eh? Perquè sigui això un instrument d'utilitat, no una cosa més que fa l'administració com tantes altres que en fa, no? I que queden en un calaix. El que nosaltres volem és ajudar a la millora de la qualitat de l'assistència en la mesura del possible, no? La petita contribució que puguem fer. Doncs bé, comencem per aquí, no? Què és la central de resultats? Formalment va néixer l'any 2003, amb un, crec que era un decret del CatSalut, amb aquest objectiu de mesurar, avaluar i difondre els resultats en salut i en qualitat que assoleixen els diferents agents que integren el sistema sanitari. I pretén ser útil tant als professionals, que és el nostre focus principal, però també a la pròpia administració, ja que ens permet conèixer millor què estan fent els centres, però també per la ciutadania, perquè ja us explicaré que tot això acaba estant penjat en una web, amb la qual cosa qui ho vulgui conèixer, tots aquells ciutadans que tinguin un afany de conèixer una miqueta millor, no?, què es fa amb els seus impostos, no?, doncs pot saber-ho. Per tant, som fidels, jo crec que des del primer dia, i això ens ho prenem bastant en sèrio, aquestes dues idees. Darrere de central de resultats hi ha aquesta idea de transparència, de resultats del sistema, arribant fins a això, fins a les dades obertes, perquè ho pengem en una web, i amb aquesta idea de retre comptes a la ciutadania i també als professionals. I l'altra és la comparació entre proveïdors, és a dir, el fet de fer benchmarking. Sabem, perquè hi ha literatura que així ho indica, que la comparació entre les persones inspira la millora dels resultats, el que es diu millora per comparació. Val? A la gent li pica que el professional o el centre del costat tregui millor nota a l'examen, no? D'alguna manera, doncs això és un incentiu per millorar. Doncs bé, aquesta és l'altra idea de fons que hi ha darrere dels resultats. Aquestes dues coses fan que, bueno, que tot plegat ajudem, no?, o contribuïm a la millora de la salut de la població, tal com us deia. Ja portem un recorregut. No es van començar a publicar els informes el 2003, sinó que es van començar una mica més tard, però actualment estem publicant informes dels àmbits hospitalari, de primària, de sociosanitari, de salut mental...
del territorial, de salut pública, i enguany hem afegit el SEM, el transport sanitari urgent, i la capacitat docent. Vam començar els primers informes són del 2010-2011, que es feien amb indicadors molt agregats, d'estils de vida, utilització de serveis, i és l'any 2012 quan comencem amb els informes d'atenció primària i atenció hospitalària. I el 2013, quan comencem amb sociosanitari. Per tant, de socio tenim 5 anys ja. 5 anys de socio. I cada any anem fent petites coses més. Que si un any fem les infografies, anem afegint coses, és addicional. Fem les dades obertes, fem les infografies, fem informes monogràfics, afegim lo de les millors pràctiques. Cada vegada anem fent una miqueta més per tal de ser més útils. Per exemple, si entrem una mica més en les tripes de l'informe de sociosanitari, estem publicant els resultats nominals d'un conjunt d'indicadors, que venen a ser uns 80, l'informe de socios dels informes que té més indicadors, de tots els centres del CISCAT. Per tant, pels que no coneixeu l'instrument i sigueu assistencials, que suposo que deu ser la majoria dels vosaltres, oi que sí, sapigueu que els resultats dels vostres centres estan sortint amb uns papers que després es vengen a la web. Vull dir que ja té una certa implicació. Com us dic, l'informe de socio inclou al voltant d'una vuitantena d'indicadors, agrupats actualment en 9 blocs que corresponen a les diferents línies d'atenció. Això al llarg del temps ho hem anat, diguéssim, evolucionant. Un dels elements claus també d'aquest informe és que té una participació activa i molt positiva al Pla Director de Sociosanitari, ens ajuda molt, i van ser ells els que ens van dirigir cap a fer l'informe responent a les 9 línies d'atenció. Estem afegint també opinions expertes de personatges del sector, com podeu ser vosaltres, professionals, que ens expliqueu per què us serveixen aquests informes o per què us diuen aquests indicadors o què esteu fent al vostre centre per tenir millors resultats, experiències innovadores que s'estiguin fent al territori o en els centres. Hi ha una versió per la ciutadania, una infografia que després us mostraré. I com us dic, tot això, a més, perquè ho pugueu treballar i perquè sigui el màxim d'accessible possible, s'acaba penjant en format de dades obertes a la pàgina web. Aquests són els indicadors... Bé, es veu poquíssim per no dir gens, però que sapigueu que hi ha coses com... Hi ha indicadors de... Vull dir, hi ha des d'estades mitjanes, que són indicadors molt, diguem-ne, suaus, a indicadors molt més durs, com és la mortalitat, nafres, millora funcional, ho dic anant a resultats així més d'outcome, millores funcionals, etc. Estic mirant el Marco. Sí, per exemple, no? Així, més d'outcomes. Sí. Infeccions nosocomials, que ho hem afegit en guany, crec. Exacte. I bé, els informes tenen una part primera redactada, però després el gruix de l'informe va a unes taules, aquí us he posat aquí un retall indicatiu, perquè veieu, aquí estan centre per centre i sobre el nom del centre en el que vosaltres treballeu, tot un seguit d'indicadors que tenen a veure amb la qualitat de l'assistència sanitària que es fa. En la mesura que podem estar ajustat per edat, sexe, i diguem-ne que està ajustat per gravetat, tot i que no és del tot cert, però sí que estem fent, el que estem fent és alguns dels indicadors els donem pels grups RUC, que vosaltres segurament coneixeu, que és un petit ajust, per dir-ho d'alguna manera. Al final de l'informe hi ha unes fitxes explicatives de cadascun dels indicadors, perquè sapigueu exactament què s'està mesurant, que hi ha el numerador, que hi ha el denominador, d'on venen les dades, etcètera, etcètera. Ja que dic el de les dades, els indicadors que aquí es calculen no venen de dades autorreportades ni d'enquestes que fem. Aquestes dades són les dades que recullen sistemàticament el nostre MBD, el conjunt mínim bàsic de dades, els registres que vosaltres sistemàticament ompliu per tal del CatSalut us pagui l'activitat. És cert, no? Vosaltres ompliu uns sistemes d'informació o els sistemes d'informació que vosaltres ompliu van anar a parar en aquest altre sistema d'informació que va al CatSalut. Doncs és aquest recull sistemàtic de dades que nosaltres utilitzem per calcular aquests indicadors. No venen d'enquestes que es puguin... Vull dir, que és bastant més sistemàtic, vull dir-te, que una enquesta que passem o dades autorreportades d'alguna altra manera. I per mi, i el punt que volia destacar més de tot, és que si jo hagués de dir què fa d'això
un petit èxit, no?, d'aquest projecte, jo diria la participació dels professionals, en els diferents formats. Tenim un comitè d'experts, en el que, per exemple, participa el doctor Marco Incitari. Tenim grups de treball per cadascun dels àmbits, en qui hi participen en Marco Incitari pel grup de socio i també el doctor César Ubiol. Tenim sessions de debat i el que estem fent ara és una interacció molt més activa amb les societats científiques. I també dir-vos que la central de resultats està oberta a tota mena de suggeriments. Vull dir, sempre, cada any, tenim per això professionals que s'adrecen a nosaltres demanant-nos des d'explicacions, que hi ha gent que no entén els resultats, o es queixa de dir, escolta, si jo ho calculo a mi em dona diferent, llavors ens ho mirem a veure què està passant aquí al darrere, o suggeriments, de m'agradaria que mesuréssiu això, i si ho feu d'una altra manera, i estem sempre que sapigueu que som molt receptius. I us he portat exemples d'alguns indicadors, d'algunes de les coses que fem. Aquí podeu veure, i sempre amb aquesta idea de benchmarking, per exemple, l'estada mediana de subaguts als diferents centres de Catalunya. Aquí podeu veure els noms, ordenats de menys a més, i aquí podeu veure els que estan per sobre i per sota de Catalunya, tots endreçats, d'una manera molt visual. Tenim una certa tendència a ficar el dit a l'ull a la gent, també, que això no ho he portat, però tenim una tauleta en què estan la gent que està en vermell i la gent que està en verd, els que ho fan molt bé i els que ho fan molt malament. Aquí per convalescència és l'estada mitjana de la gent en convalescència, que és, aquí teniu tots els centres de convalescència de Catalunya, en verd l'estada mitjana que fan a Comba, i amb el coloret taronja està l'estada mitjana prèvia que han fet a l'hospital. Això, si per exemple ho agafeu per una patologia com l'ictus o la fractura de fèmur, doncs pot tenir una certa gràcia veure quan s'han estat a l'hospital i quan s'han estat després a convalescència. Per PADES, per exemple, aquí podem veure quantes persones són susceptibles de cures pal·liatives, i l'altre és que no ho veig bé jo aquí, crec que són els èxitus, no? Aquests són els èxitus en verd? I els codificats susceptibles de cures pal·liatives. En llarga estada, perquè veieu un altre tipus d'informació que donem, doncs, bueno, els pacients que estan a llarga estada i quins venen de cadascuna de les classificacions RUC, no? Els que tenen més o menys rehabilitació o una rehabilitació més o menys intensiva. I fins i tot, com us deia, podeu fer una lectura per patologia. Si agafem això, l'ictus, i podeu anar a l'informe de central de resultats de primària, que està per ABS, però bueno, si vosaltres teniu un centre que està en una determinada zona, oi? Sabeu quina és l'ABS de referència, doncs podeu veure la primària, no? Més o menys, quins pacients tinc que siguin candidats al meu centre i quines patologies tenen, no? I quins factors de risc. Després puc mirar a l'hospital què està passant, quants ingressen per unes patologies uns altres o quants reingressos. I finalment, en el socio, què els està passant. O sigui, permet una certa lectura transversal. I en atenció integrada, perquè he vist que era el títol, l'eslògan del Congrés, no? Que sapigueu que també fem aquest informe territorial. Aquí l'enfocament és, ja no anem a comparar centres, sinó que anem a comparar territoris. Està en base a ABS, però també fem AGAS i regions sanitàries. I aquí l'informe té menys indicadors, perquè si no ja tot era com molt repetitiu, amb la mateixa filosofia, però sí que estem amb l'ajut també del pla director i del pla del PIAIS i del PIAIS i del pla de crònics, que estic aquí veient el seu responsable, doncs sí que també estem afegint també indicadors que tenen a veure amb l'atenció integrada, com la prevalència de persones amb necessitats mèdiques complexes, taxes d'ingressos urgents i reingressos relacionats amb determinades patologies cròniques. Vale? I de nou, aquestes taules que fem, amb tot nominalitzat i després tot amb dades obertes. De nou, les fitxes explicatives, els fulls d'Excel que pengem, i com a novetat que hem començat aquest any, fem mapes, perquè pensem que és una manera molt més visual de transmetre tota aquesta informació. Hem començat enguany, però poquet a poquet anirem fent més. I finalment, les infografies. Penseu que aquests informes, que cadascun d'ells deuen tenir unes 80 pàgines fàcilment, per dir-vos alguna cosa, acaben resumides per la ciutadania en una fitxa com aquesta, on donem un flash de cadascuna de les línies d'atenció.
I això està relacionat també amb un altre dels projectes que tenim en marxa a l'Aquas, a l'Observatori, que és l'Observatori d'Innovació en Gestió de la Sanitat a Catalunya. Aquí el que pretenem és recollir experiències innovadores, ja sigui perquè nosaltres estem al cas i les recollim, o perquè vosaltres, els que esteu en el sector, ens voleu explicar que hi ha alguna cosa que esteu fent diferent i que us està donant molt bons resultats. Aquest, per nosaltres, és un banc, diguéssim, d'informació a l'hora de fer els informes de central de resultats, perquè sempre cotegem, no? Mira, aquest centre, quins bons resultats que té, i anem a mirar a veure si és que ens ha dit que fa alguna cosa de diferent. Doncs que sapigueu que especialment, i gràcies també a l'impuls del pla director, que la veritat és que persegueix bastant a la gent, tenim moltes experiències d'atenció integrada, eh? I de socio, eh? I de sopeguts, per exemple, oi, Marco? Doncs tot això, que espero que us sigui d'utilitat tant per la vostra pràctica clínica com per la vostra gestió, ho trobareu si aneu a aquesta adreça i, com us deia, totalment oberts a suggeriments que pugueu tenir i ganes de millorar i de treballar amb vosaltres, a més a més. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, jo crec que ha quedat molt clar. Alguna pregunta? Jo tinc una pregunta o dos per tu. Una és, la primera pregunta és la següent, o sigui, hem dit, no, les finalitats, la transparència, el benchmarking, òbviament l'esperit seria, no, estiguis on estiguis en el rànquing, o sigui, ni agafar-t'ho malament, en el sentit de dir, no, d'intentar entendre que, bueno, què pots fer millor, no, o què pots fer per millorar, ni, bueno, rebutjar-ho, no, en algun sentit. Però entenc que, clar, sortir a la foto, i quan surts a la foto i no surts bé, no li fa gràcia a ningú. I entenc també que m'imagino que això us trobeu a gestionar-ho, és a dir, que segur que hi ha, no, qui no surt bé reclama que les seves dades no estan bé o perquè s'ha fet d'aquella manera, etc. Us trobeu amb aquestes situacions? Què feu? Com ho abordeu? Passa, de tant en tant passa. Suposo que deu passar més del que ens acaba arribant a nosaltres, no? Els que ens arriben deuen ser uns quants d'aquests que s'enfaden, diguem-ne, i sempre ho gestionem amb ells, és a dir, doncs, vin al nostre despatx, ens ho mirem, sempre repassem els números, a veure si ens hem equivocat nosaltres, anem a les fonts d'informació, doncs, mira, tens tants casos al numerador, tens tants casos al denominador, a veure quants te'n surten a tu, i intentem mirar les discrepàncies. Això de vegades ens passa i sempre ho fem, ho treballem amb les persones. O fins i tot en la definició, perquè el que un entén reingrés és diferent en un lloc o un altre, o estem calculant diferent. Veig aquí una pregunta. Ser doctor Ariño, de Granollers. Hola, buenas tardes. Te quería preguntar, ¿así cómo hacéis ajuste de riesgo, de edad, sexo, incluso valoráis la categoría del RUG? A nivel de estructura, ¿os habéis planteado hacer algún tipo de ajuste, clasificación de estructuras o de volumen de actividad en determinadas patologías? A veces hacemos, sobre todo cuando hacemos según qué comentarios en el texto, sí que a veces decimos, pues vamos a coger los que hacen a partir de tantos casos. Y a partir de ahí comentamos. Pero sí que si hay cosas más sofisticadas que quizá podríamos hacer, os escucharemos si tenéis sugerencias. Muy bien, gracias. Només per curiositat, quants de vosaltres havien sentit a la sala parlar de la central de resultats i sabien què era? Hands up. Home, déu-n'hi-do, no està mal, no està mal. Està bé, sí, eh? Sí, sí. Perquè sempre ens preocupa aquesta barrera de, no, de les eines administratives suposades i que arribin als professionals, no? Nosaltres, en alguns casos, jo he fet alguna xerrada interna, no tan sistemàticament, però bueno, explicant una mica els resultats, però bueno, inclús, clar, que un no pot veure les seves dades personals de lo que fa de la pròpia assistència directa, però realment, no, hi ha... La idea seria emmirallar-se amb els centres que ho fan millor. També és veritat que a vegades hi ha diferències estructurals, no? Com diu el doctor Ariño, de volum d'activitat, de territori. En alguns dels casos s'havia parlat de classificar per territori més rurals, urbans, etc. Però clar, potser les diferències són tantes que potser és complicat. No? Però qual, bueno, agraïm, jo crec, que aquesta feina vostra de devolució i d'arribar als professionals, perquè si no realment jo crec que quedaria una fractura entre, bueno, que feu una feina molt, molt valuosa i que això també és fruit del registre, no? Del CMBD, per exemple, que feu a tots els professionals, i després això és una manera de donar un retorn. Alguna altra pregunta o qüestió? Hola. I us heu plantejat alguna vegada revisar com es posen les dades al registre? Perquè penso que això
de forma periòdica estaria molt bé de revisar. No vosaltres, sinó en els centres, o sigui, els que s'encarreguen d'omplir les dades, de tant en quant anar-ho revisant. O sigui, cada X anys fer un recordatori de com omplir, formar una mica. Perquè jo penso que aquí també hi ha un desajust important. Llavors surten dades que no entens massa bé moltes vegades. No sé si hi ha algú... Això el CatSalut, o sigui, és feina del... Bueno, el registre d'informació és responsabilitat del CatSalut i se suposa que ho fa. De forma periòdica ho revisen? Se suposa que sí, se suposa. Doncs, desconec potser la realitat, una feina o més. La periodicitat, o desconec els intríngulis, però potser se suposa... Ho hauríem de fer més, a vegades més. Recorden les instruccions, sí. Però ho hauríem de fer més, però clar, ells són els que s'encarreguen d'utilitzar-ho. Però bueno, la pregunta és, sí, molt, sí, és adient, molt pertinent. És adient, sí, sí. Alguna altra veu o preguntes? I si no, jo crec que podem tancar la sessió. Pues agraïm-te una vegada més d'haver vingut i també en el de baixa. Però no t'hem vist. No, vale? T'hem d'escoltar, però no t'hem vist. Moltes gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres.